Si volem canviar les coses i viure en un món més just i igualitari per tothom, hem de començar a posar el nostre granet de sorra. Potser a vegades pensem que és impossible canviar res, però recordeu tot el que sí s'ha aconseguit gràcies a la reivindicació i la lluita social. Penseu que abans les dones no podien ni estudiar ni treballar fora de casa, ni tan sols conduir. I els homes no podien demanar la baixa per paternitat, que no podien cuidar a les seves criatures en els seus primers dies de vida. Per canviar això, algú un dia va decidir que ja n'hi havia prou i va començar a lluitar-ho. I gràcies al suport de més gent, mira on hem arribat. Prou! I tot això us ho dic perquè vull tornar al tema de la violència de gènere, la desigualtat i la lluita feminista. En el tema de la violència de gènere és molt important que no ho visquem des de l'òptica de tots els homes són dolents i totes les dones són víctimes, sinó com un model social injust que no deixa espai a la llibertat. Evidentment, trobem més dones que volen canviar les coses, perquè qui pateix la desigualtat és molt conscient de la injustícia i de la necessitat de canvi. I qui està en una situació de privilegi, doncs no n'és tan conscient. I si ho és, li costa més el canvi, perquè canviar implica deixar d'estar tan còmode. Com deia al principi, hem de ser capaços de veure que les coses es poden canviar. El moviment feminista fa anys que reivindica un canvi que impliqui llibertat i drets per tothom. Però atenció, no es tracta d'invertir les relacions de poder. He dit drets i llibertats per tothom, dones i homes. Jo pensava que el feminisme era el contrari del masclisme. Que pesaos! Tant costa mirar què significa feminisme si no ho saben? Així que estaria bé revisar-nos i veure com podem contribuir a canviar l'ordre establert. Cadascú des del seu lloc i a la seva manera, segurament amb estratègies diverses, però sabent que si volem acabar amb la violència, hem d'acabar amb el sistema patriarcal i la ideologia masclista de la nostra societat. Ei, ja ens seguiu a les xarxes socials? A Instagram, Facebook i YouTube trobareu el programa i continguts inèdits.